Avui farem un biscuit sense ou i sense llet. Necessitem farina, aigua o beguda vegetal, oli, sucre, una taronja o una llimona, llevat per pastissos, aromes i un polsim de sal. Preparem el motlle untant-lo lleugerament amb una mica d'oli i emponsant-lo amb farina, o si no, forrant-lo amb paper de forn. Posem en un bol l'aigua o la beguda vegetal a temperatura ambient, l'oli, el sucre, la ratlladura i el suc de la llimona o de la taronja i ho remenem bé amb unes varetes manuals o elèctriques. Afegim la farina tamisada a poc, amb unes 3 o 4 vegades. Ho remenem bé abans d'incorporar la següent tanda. Quan la pasta sigui ben homogènia, afegirem el llevat i el sucre vainillat també tamisats. Abocarem aquesta massa en el motlle preparat anteriorment. Ho fem coure al forn preescalfat a 180 graus, estàtic, durant uns 40 o 50 minuts, depèn del forn. Finalment comprovarem que estigui ben cuit punxant amb un escuradents. Ho deixarem refredar, el desemmotllarem i ho empolsarem amb sucre fi. Si el tallem horitzontalment i el farcim de melmelada, queda boníssim. Ja em diràs què t'ha semblat la recepta. Bon profit i fins aviat!